Se despierta el día y por mi ventana entra el sol naciente de buena mañana y roba el sueño y me hiere el alma. El 31 de desembre de 1991 vaig entrar per primera vegada a una presó. Anava a l'escola, uns mesos, com a mestra d'adults. Jo havia estudiat filosofia, però ni llegir a Foucault ni analitzar els conceptes de justícia i dret m'havien preparat per al que em vaig trobar. Només arribar, sense saber ni com ni per què, em vaig trobar preparant un àpat. Es preparava la trobada familiar de Nadal. Recordo com em va impressionar l'arribada de mares, germans, companyes, fills. En aquells mesos vaig descobrir dintre dels murs una vida intensa, plena de moments irrepetibles, i sovint tan complexos i contradictoris com és la pròpia vida. La risa i l'alegria, la tristesa, la bellesa i la lletjor, la solitud, la companyia, la violència, la generositat. I enmig de tot allò, un equip de mestres. Mai no m'hauria imaginat que treball i vida poguessin anar tan lligats que fossin difícils de separar. Molt de temps després, em vaig adonar que aquest descobriment havia estat un moment decisiu i que des d'aleshores tot el meu esforç havia estat dirigit a tornar a aquesta escola. Seria mestra començant des de zero, en una universitat on el més innovador que feia era retallar cartolines de colors. Mentretant, em recorria a tots els centres de la província fent substitucions sense saber mai si seria l'última i no tornaria més. Vaig treballar de mestra, de monitora de teatre, d'educadora, de pedagoga. Va ser una oportunitat d'aprendre que mai no agrairé prou. I finalment, després de 8 anys, vaig tornar. Era l'any 1999 i encara hi sóc aquí. Si miro enrere, veig que moltes coses han canviat, no sempre per millor. Però també és cert que mai no m'he sentit sola ni he perdut la il·lusió de compartir la voluntat d'aquesta escola de ser alhora un espai de treball, de reflexió i de vida. Només vull dir que estic molt contenta de formar part de tot això i que estic segura que amb la il·lusió que tenim pel que fem, ningú ens podrà treure l'alegria de fer una escola diferent. Ya no me conoce el sol porque yo duermo de día, la noche es mi gran amor, la luna es amiga mía. El día es un bandolero que roba mi fantasía y me hace su prisionero quitándome la alegría. Tu cuerpo es como el mimbre que hay en el río, tu pelo son las olas del mar bravío, tú son las estrellas de mi camino.